Hola Xanakis, avui us portem la llista de les 5 llibreries amb més encant de Dublín. La cinquena és Raven Books, és la més allunyada del centre de Dublín, està al barri marítim de Blackrock, una petita llibreria molt bonica tant per dins com per fora. El quart lloc amb més encant és The Winding Stairs. El 1970 va ser un punt de referència per als intel·lectuals i per això li van posar el nom en referència a un dels poemes de Yeats. Hi podreu trobar llibres clàssics i una secció infantil molt acollidora i també podeu dinar al restaurant de dalt amb vistes al riu Liffey. La tercera llibreria és Books Upstairs, és una llibreria que hi ha a prop de la Universitat de Trinity. A dins, si aneu, podeu prendre un cafè o un te amb els llibres que heu comprat. És una llibreria que es va fundar als anys 70 per dos amics que tenien l'objectiu de difondre i recolzar la literatura irlandesa a Irlanda. La segona millor llibreria és Chapters The Bookstore, la trobareu a Parnell Street. Hi podeu trobar llibres nous, però també una secció de llibres de segona mà. Hi podeu trobar llibres en altres llengües i, si voleu, també hi podeu portar els vostres llibres antics per vendre'ls i intercanviar-los. A la planta de dalt hi podeu comprar flors i plantes, ja que hi ha una petita secció de floristeria i també hi ha una cafeteria on podeu seure per gaudir de les vostres lectures. I ja per acabar, en primera posició, la llibreria Hodges Figgis, que és la llibreria més antiga de Dublín i una de les més antigues del món, es va fundar l'any 1768, una llibreria amb 4 plantes on podeu trobar una gran selecció de tot tipus de gèneres, de tot tipus de llibres, per a totes les edats i per a tots els gustos. A més, també podeu trobar molts jocs de taula i molts regals per als amants de la lectura. Si us agrada llegir còmics i manga, podeu anar a Subcity, a Big Bang Comics o a Forbidden Planet. A més, si us agrada llegir en altres llengües, també podeu anar a International Books.